Els propers dies 18, 19 i 20 de febrer tindrà lloc a la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de València el primer Congrés Nacional d'Història. Us deixem amb l'entrevista que li hem fet a un dels seus promotors. D'on ve la idea d'aquest congrés i per què el tema de la transició? Bé, la idea d'aquest congrés comença a treballar-se al setembre o a l'octubre, encara que la idea de fer una cosa així és anterior. Sí, l'any passat al febrer ja vam fer històries cosa de totes, que van ser 2 dies de ponències de vesprada, sense una temàtica concreta, però sí que plasmava ja la nostra idea de necessitat de dotar, no?, als estudiants d'història crítica a l'àmbit universitari, de mostrar les veus i les històries que no entren en els temaris acadèmics tradicionals que s'imparteixen en les aules. Fer històries cosa de totes fou la primera prova i enguany al setembre a l'octubre ja començarem a treballar en una cosa més gran, més concreta, no? I el resultat d'aquest procés és el congrés que ara presentem. El tema de la transició és el tema del nostre congrés perquè després de tindre debats, inclús dintre del propi grup promotor, vam veure que la transició és un tema central, és un tema d'actualitat, està en la base a les crítiques al sistema polític i al model econòmic que se'ns ha imposat des del 78 i enteníem que posar en dubte la versió oficial de la transició era necessari i era productiu en ares de construir un pensament crític respecte a aquest relat històric i també era important per donar veu i visibilitat a les històries, les memòries, no? i els processos que tradicionalment s'amaguen de la transició i per això les pròpies ponències no van lligades a l'anàlisi profund dels pactes d'estats, sinó a visibilitzar els aspectes temàtics o els camps que s'amaguen o no es donen a les classes quan dones transició en la carrera d'història especialment. Teniu en ment un segon congrés? Sí, en un principi és el primer Congrés Nacional d'Història, perquè ja veurem en el temps, però la idea sí que és igual que mantenim des de fa molts anys el Congrés Nacional de Filologia Catalana o el Congrés de Dret, és que aquesta idea de Congrés Nacional d'Història esdevingui un referent anual. Ja no sabem si l'any que ve serà a València, a Barcelona o a Mallorca, a Tarragona o a Lleida o a Alacant, però que sí, en el marc dels països catalans hi ha una cita anual d'història crítica i transversal que aporta noves visions als estudiants d'història. El primer dia del congrés ens han sorprès 2 ponències, que és la de Matisos Roses en la transició, el naixement del moviment gay i lesbià al País Valencià, per Pau López Clavel, i la mirada heretada del Estable Portú i altres manipulacions, d'Aneta Basileva i Rubén Gregori Bou. Per què el motiu d'aquestes ponències? Bé, des que vam plantejar el congrés hi havia com uns eixos temàtics que volien tindre presents. La història del gènere o de l'evolució del moviment feminista era un dels punts centrals que volíem plasmar en aquest congrés. Si bé no ha estat tot el present, que ens hauria agradat, perquè s'han rebutjat moltes de les ofertes que hem fet a ponents per agenda o per compromisos, no? Moltes de les invitacions que hem fet a historiadores i historiadors que treballen la història del gènere, dels moviments feministes, no han pogut finalment assistir al congrés. Sí que és el cas que sí que poden vindre de Pau i d'Aneta i Rubén, i enteníem que aquestes 2 ponències, més enllà de treballar el gènere, no?, i tot el que l'envolta, eren molt importants perquè donaven, al nostre entendre, 2 perspectives excessivament minoritzades en l'estudi històric, no? Estem molt acostumats a parlar de naixement d'identitats minoritàries als Estats Units als anys 60, als anys 70, el moviment feminista, el moviment homosexual, però no hem estudiat mai aquesta adaptació a la nostra realitat nacional. I per altre costat, la ponència d'Aneta i Rubén em sembla sumament interessant perquè, a més de ser una temàtica i una visió que està absolutament invisibilitzada als estudis acadèmics, aporta multidisciplinaritat al congrés i aporta visions diferents. Ells no són historiadors, són doctorants en història de l'art i aporten visions i procediments que la resta de participants no poden aportar. Totes dues, al nostre entendre, són ponències molt importants perquè mostren i trauen a la llum visions, perspectives i objectes d'estudi que al nostre dia a dia no estan presents.
Ens ha sorprès la taula rodona de l'últim dia, sobretot per la varietat de ponents de diferents àmbits i diferents organitzacions. Com aneu a gestionar o com es va dur a terme aquesta taula rodona? Bueno, la taula redona, el congrés en general, no? Té com a objectiu, entre tants, aportar diferents visions i des de diferents perspectives. I això es queda plasmat en la taula redona. Diguem-ne que apareix gran part de les sensibilitats de l'esquerra, parlamentària i extraparlamentària, antes de la transició. Buscaven també que més d'historiadors o persones referents al posterior hi foren part implicada en el període històric, i per això també tots iniciaran la taula redona parlant de les seves vivències personals en la transició o la seva perspectiva sobre aquell moment, a temps passat. En la taula redona cada ponent tindrà un temps inicial de 10-15 minuts per fer les seves reflexions personals sobre la seva militància o el seu punt de vista en temps de la transició, i després passarem a una roda de preguntes més dinàmica, més oberta. Es plantejaran preguntes genèriques des del moderador de la taula i cada ponent tindrà un temps limitat per respondre. Així també afavorim el debat i la contrastació d'idees o de perspectives en la taula redona. Sí que és veritat que els ponents tenen diversa procedència i política, sobretot, i són afiliats o persones referencials de moviments polítics o sindicals molt diferents, amb moltes diferències, però sí que entenien que era important perquè és la plasmació en una taula de la realitat social, són les múltiples versions i relats històrics del període del pas del franquisme a la suposada nova democràcia. Parlant d'un tema més institucional, heu tingut dificultats, facilitats per part de la universitat, ponents, per a dur a terme aquest congrés? Bé, ara sembla que ha estat un camí simple, no? Ara que ja tenim totes les coses tal, però la veritat és que sí que ha costat molt, sí que hem d'agrair i agrairem quan arriba l'hora públicament el suport que ens ha donat Deganat i l'ajuda de l'equip de Deganat de cara a aquest congrés, però sí que és veritat que també ens ha costat d'inici donar-li forma al projecte, trobar les primeres col·laboracions, els primers ponents, i moltes vegades sembla que un congrés fet per estudiants i per a estudiants no té la legitimitat suficient per exigir col·laboració, donació, participació, ja sigui de ponents o d'entitats, departaments o universitaris. Però sí que també és veritat que en la mesura que el congrés ha anat agafant cos i forma, i quadrant, i unes dates, una temàtica, uns ponents, el suport que hem rebut, ja siga econòmic o logístic, el fet de tindre l'aula Joan Fuster per fer el congrés, el fet que molts ponents s'hagin sumat després d'una primera resposta no tot clarificadora, ha anat fent que a poc el congrés siga més fàcil de gestionar en allò tècnic de les ponències en qüestió. Després el tema logístic de rebuda de la gent, d'allotjament de la gent, de dinars planificats, sí que ha estat un poc més simple des de l'inici, perquè la veritat és molt d'agrair que tota la gent que hem contactat i tota la gent que li hem demanat que col·laborés en el congrés, de primera hora s'ha mostrat molt favorable i molt predisposta a col·laborar amb nosaltres. Com heu gestionat el tema de gent que vinga de fora i vulgui allotjar-se així en València, o el tema de dinars, sopars, això com està? El congrés, com sabeu, hi ha 3 modes d'inscripció. Un primer, que només val 10 euros i és per rebre el certificat d'assistència al congrés. Un segon, que està als 30, que entra el certificat d'assistència i els àpats dels 2 dies, els 2 dinars i els 2 sopars, i un tercer, que diguem que és el complet de 45 euros, que a més del certificat i els àpats incluïx l'allotjament. Aquest tercer es plasma des d'un inici en la idea de que volem que sigui un congrés d'estudiants, per a estudiants, i que sigui un congrés nacional. Igual que s'està intentant gestionar un autobús des del Principat, perquè la gent que estigui interessada en el congrés s'havia de gestionar i s'ha gestionat
la part logística de que aquesta gent es poguera allotjar a la ciutat de València. S'ha buscat un alberg on la gent podrà dormir. I després el tema dels dinars, la veritat sí que bé, des d'un inici teníem molt clar quins són, on volíem que la gent anara a dinar i quins podien ser els nostres possibles col·laboradors a la ciutat de València a l'hora del congrés. Els dinars es realitzarà una al Centre Social Terra de Benimaclet i els dos sopars al racó de la Corbella, a Belluters, i l'altre dinar a la pròpia facultat de la cafeteria per qüestions d'horari. I sí que és veritat que ens ha costat un poc de feina i un poc d'estrès fins i tot, arribar a coordinar-ho tot, però a dia d'avui sí, ja està tancat els dinars, els sopars, l'allotjament, igual que qualsevol persona que puga i que vulgui inscriure-se pot fer-ho en qualsevol de les tres modalitats sense problema. La modalitat d'àpats i d'allotjament, òbviament, està a final d'oferta, vull dir, també hi ha places limitades perquè ni els bars on anem són tan grans, ni l'hostal és interminable, ni nosaltres tenim capacitats per gestionar nivells de gent més grans. Des del grup promotor del primer Congrés Nacional d'Història sí que també volem agrair públicament la col·laboració desinteressada i l'ajuda que hem rebut des de l'Assemblea de Representants de la Facultat de Geografia i Història i el propi equip de Canal de la facultat també, del Centre Social Terra, del racó de la Corbella, que ens han ajudat i ens han facilitat molt la logística. També agrair a gran part del personal docent del Departament de Contemporània, que ens ha oferit, tot i no participar al congrés, ha oferit la seva ajuda. I també agrair l'interès de Josep Fontana, que s'ha mostrat interessat en participar en el congrés, encara no sabem de quina manera ho farem possible, però sí que ha respost amb entusiasme a la nostra oferta i de cara al congrés sí que tancarem, en mesura de les nostres i les seves possibilitats, algun marc o algun tipus de col·laboració d'ella amb el propi congrés. Sí que és veritat que hem rebut més ajudes de les que inicialment esperàvem i més suport de les que inicialment esperàvem i sí que això ha facilitat un poc el propi funcionament i la pròpia estructura del congrés. Pues moltes gràcies per a vosaltres. concedir-nos aquesta entrevista i molta sort en aquest congrés i en els futurs, que esperem que siguin molts. Un plaer, igualment.